El que mai no secundarà és l'exercici ni de l'heterosexualitat, com si diguéssim, no oberta a la fidelitat, com la homosexualitat, on l'expressió de la sexualitat no respon, com si diguéssim, a la veritat d'un amor d'entrega total. Les relacions homosexuals és com la dels mamífers adults que deien, on un munta l'altre, i quan un acaba després es dona mitja volta i ara ho fem al revés. No és una expressió on jo t'acullo cara a cara i on formes part, o sigui, inclús la mateixa estructura corporal desdiu d'aquesta entrega personal. Això no vol dir que entre homosexuals de vegades no hi hagi maneres d'estimar-se heroiques, de cuidar-se com a malalts i així, però l'expressió de la sexualitat mai no pot reflectir el do i l'acollida alhora, sinó que és d'ús d'un, d'ús de l'altre. Aquestes teràpies, el grau d'èxit, l'experiència de metges que s'hi dediquen, que a Espanya tenim uns quants, però hi ha per tot el món uns quants, l'experiència és que una tercera part es curen del tot i acaben portant una vida normal, es casen i acaben, com si diguéssim, educant la sexualitat cap a la heterosexualitat. Una tercera part d'homosexuals que entenen les conseqüències de l'homosexualitat s'adonen que és un desordre en la seva afectivitat, que volen viure rectament i aconsegueixen prou domini de si mateix com per cuidar el cor. Per tant, aquesta segona o tercera part normalment no és convenient que vagin en parella perquè és molt complicat, i llavors normalment són solters que viuen rectament. L'última tercera part són gent que no s'acaben de curar. Llavors tota la seva vida aniran a tranques i barranques.